amb diferència de la segona. Què dius important també? Que qualsevol que vulgui pot comprovar les puntuacions. Tenim aquí les puntuacions globals de les diferents categories. La tarda de dimarts 29 d'octubre, el Punt Jove va fer l'entrega de premis del concurs de fotografia jove La Foto de l'Estiu 2019, promogut per la Regidoria de Joventut de l'Ajuntament de La Palma. Els participants van poder penjar les seves fotos, màxim 2 per persona, fins al dia 16 d'octubre. El tema va ser lliure, però sempre inspirat en l'estiu 2019. Com sempre, es va valorar que les fotografies transmetessin valors positius com ara la participació, la solidaritat, la inclusió, l'amistat, els hàbits saludables i el respecte pel medi ambient i els animals, entre d'altres. A més de la tècnica emprada, l'originalitat, la creativitat, el retoc fotogràfic, l'impacte visual i les sensacions transmeses. El premi a la fotografia més votada via xarxes socials i valorat en 75 euros va ser per la foto titulada Mar d'Estrelles, del Ricard Andrés. Al seu torn, el jurat, conformat per una comissió formada pels representants de joventut, tècnics municipals, persones qualificades en el món de la fotografia i joves d'entitats juvenils, va decidir que el premi de 100 euros a la millor fotografia fos per la foto titulada Contemplant la posta de sol, de l'Elisabet Oliver. Felicitats als guanyadors!